You for me en línia. You for me al voltant del planeta Terra, al teu costat. Jo per a tu per a mi. Tots junts en el millor espai des de la Terra, dia a dia, nit a nit, vivint i coneixent noves experiències amb els amics, amb la família, amb la teva parella. Estem en moviment, you for me, a la velocitat del planeta Terra, donant voltes en aquesta estrella que ens dona la llum cada dia, aquest sol tan lluminós, el sol del matí que ens il·lumina els dies que van passant i els anys que li donen voltes i envolten a la nostra galàxia. És el nostre temps de gaudir de la vida. Estem en òrbita, amb el pas del temps. Nit a nit, la lluna també dona voltes sobre nosaltres cada nit. També totes les nits, tots els dies, dormir i descansar per despertar altre dia més, per començar el millor dia que hem de viure. Gaudeix del teu dia. Viu avui, és tot per a tu. Escolta You for me, el teu mòbil, sempre al teu costat, quan tu vulguis, de dia, de nit, per cantar, per ballar o simplement per descansar. Totes les vegades que tu vulguis. Fins aviat. Estem en línia. You for me online. Sempre que et connectis ara en el teu mòbil, tablet o pantalla online.